Vinga, que tocarà sortir aquesta Zurich Marató Barcelona a gaudir de la ciutat, nois, noies. Avui la ciutat és vostra, a disfrutar de la ciutat de Barcelona, aquesta Zurich Marató Barcelona. Some of the most emblematic spots of the city. Come on, come on, come on, come on. The streets open for them just for one day. Reggaeton de Toulouse. Doncs sí, com ens deia la Vicky, un circuit totalment urbà, totalment pla, amb rectes enormes, especialment a la primera part, a gaudir-ho. I el nostre son de Yamaha, el nostre The Hook. Vinga, endavant d'ell! Que vagi bé! Som-hi! I hem fet el primer quilòmetre, Res, ja només falten 41.195 metres. Aquest tram recorda la cursa al Corte Inglés, que estava igual de ple. Come on, Ireland! Andreu, well done! Vinga! Som-hi!
Gracias. Isabela con la cara de señora. La conozco la otra. I més o menys per aquesta zona teníem l'antiga mitja marató. Però ara amb el nou recorregut només portem 12 quilòmetres. Apa, seguim. Vinga, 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 vinga. Ai, Andreu. Som-hi, som-hi, som-hi. Alerta, Ana! Alerta!
Gracias. Dale, dale. Let's go. ¡Venga! ¡Sí! ¡Venga! ¡Venga! ¡Va! I d'aquí hem sortit fa 1 hora i 41.
Venga. Vinga! ¡Vamos! Arribem a Colón. Vinga. Quilòmetre 24. Molt bones. Ja pel quilòmetre 24 hem passat Colón i res, ara dintre una estona ens creuarem pràcticament amb la línia de meta. Som-hi! A veure com va això. Per ara ja no vas tan alegre com al principi, però per ara seguim vius. Vinga, adéu-adéu! Al igual m'ho prenc caminant, Serà conservar que ve l'aplicada de forma. Il est passé. Venga, venga, Andreu. Vamos, vamos, vamos. Yo creo que... Venga. Venga.
Vinga, Andreu, hòstia! Som-hi! Som-hi, som-hi, som-hi! Vinga, vinga. Adéu! Gràcies! Vinga, Toni, Tomàs! Vinga, Tomàs! Doncs res, ja anem pel quilòmetre 30, ja falten 12 quilòmetres. I apa, a seguir, a seguir. Ara estic en aquell tram de que no estic fumut, però l'esforç estan que algun sobreesforç i notaré de caiguda. Per ara puc anar tirant, les cames van maduretes, però bueno, seguim sumant. Vinga, chicos! Andreu! Bona! Vinga, vamos! Vinga! Ai, Andreu! Vinga! Correcat, força, Vinga! correcat! I aquí tenim l'AVE del Mario! Aquí estem! Patint, bueno, patint, el que puguem. Ai, mare meva! Res, ja està, ja només falten 10 quilòmetres. Vinga, que ja ho tens, això. Vinga, gràcies.
Vamos, María. Bien. Fuerza, fuerza, que ya está, ya lo tenéis.
Venga. Va, Andreu, va! Ariel, bien. Tira, tira, tira. Haz tú, haz tú. Vous êtes tous des champions. Tots campions, tots finishers, tots herois, Ariel, Stephanie. Finalitzada la marató. Uf, el tram de diagonal cap a baix i llull s'ha fet duret. Però bueno, superat, aquell tram he baixat el ritme, en lloc de 5:20, 5:30, he anat a 6, però bueno, he gaudit, he patit, ho he passat tot. Apa, anem cap endavant. ¿Me podeu posar? Algú? Moltíssimes gràcies. Aconseguida!